Gramàtica parda. Jastellar. Exemple, el teu fill ha arribat a casa els avis. Jastellar. Gramàtica parda. El meu segon idioma és el jastellar. Lluç. Exemple, un lluç és un peix. Gramàtica parda. No m'hi veig. Obre'm la lluç, per favor. Joc. Exemple, el futbol no deixa de ser un joc. Gramàtica parda. El millor joc per guardar els diners és el banc. Ordenyar. Exemple, per treure la llet de la vaca l'has d'ordenyar. Gramàtica parda. Tot això està desordenat. Ho hauríem d'ordenyar. Si fos fàcil, no ens hi guanyaríem la vida. Paraula de Puyal.